buenas, buenas tardes, aquest vídeo. Oh, buenas tardes, buenas tardes, aquest vídeo d'un aparat que veig en el YouTube és per un anglès que peguen altres de que un jo vol que volia fer un idioma, pues, y ahora vamos a mostrar en un momento y seguiremos con el funciona y como muchas gracias y esperamos que me ha superado y ahora voy a poner en marcha un poco de renau, pero en fin. Ja heu vist com va, ara mirarem de que ho podeu mirar a un altre puesto, veureu com està fet, això està així, va en soldre meu amb aquesta maleta de esmolar, que és de diamant, perquè si no, no va bé, la pedra se gasta. Espero que això me funcioni bé. I doncs, ja ho veus, necessitau una fusta de 3x1, una fusta de 15x1, o dos, dependeix, palomilles, palomilles com aquesta, que per estrenyar la fusta i per canviar l'altar i posant un sobre fusta davall per fer això amunt. Després, ara vos llevaré la cinta que ja està molada i veureu com va. D'aquí de sa, podré girar. La cinta, no sé si ho veus, està esmolada tota,
más o menos 3 puntos así con taco. Voy a volver por allá y torno. Bueno, como vos había dicho, no me veis, pero ahora lo he separado. Duo una frontisa, un pen amb un topé per graduar la malla, per saltar-hi de la cinta segons la cinta, se va obrint aquest tornilló, tancant o obrint o més. I si giram separat-ho, pues, és així. Duo aquí, ahí vaig posar un rodament perquè pitgi sempre la cinta cap avall, que no surti de la ranura, i dues fustes combinades que quan fas passar una, pues saps a cor, fa per amunt, se'n va per avall, fa córrer les dents, com heu vist, i és així de senzill. Aquesta fusta té un centímetre i mig per un centímetre i mig per 3 per 15, i la post de baix, aquesta post, ho he pogut mirar. Això té 15 per de 9. I aquesta fusta que és el suport té 14, el tramo de baix 3 i el tramo de dalt un centímetre que aguanta les fustes. I no hi ha res més. Bueno, aquí podem explicar que aquí hi ha una molla, que no sé si ho veus, miraré si ho va per veure més bé. Aquí aquesta molla és per fer que aquesta pedra, que és dret meu, pues pugi davall, senzillament. Moltes gràcies i espero que això us hagi agradat. Perdoneu si he fet qualque fallo, espero que ho pugui solucionar. I després és un vídeo molt curt. Llavors ja vos diré en canviar la cinta de son fill, ja vos diré si ha anat bé o no a un altre vídeo. I després espero que agradi a tots els que ho vegin, i si volen res, pues que m'ho posin a me gusta i subscribir-se en el meu canal, i així arribarem a molts. Moltes gràcies. Adeu.